I a Ciutadella, veïnats i empresaris de l'oci nocturn d'Esplà arriben a un acord per solucionar les molèsties pels renous. Carles Marquès, en què consisteix aquest acord? L'Ajuntament de Ciutadella intenta girar full després dels darrers revessos judicials que han condemnat el consistori ciutadellenc a controlar els renous d'Esplà i també posar fre a l'incivisme a la principal zona d'oci de la ciutat. Amb aquesta intenció s'havia convocat avui a la prefectura de policia local una reunió entre totes les parts, veïns afectats, representants dels establiments tècnics i polítics. Hi havia, per exemple, regidors d'activitats de disciplina governativa i de policia. L'objectiu, conciliar interessos, alleujar la tensió institucional i recuperar la interlocució amb els diferents col·lectius afectats. I com dèieu, hi ha bones notícies perquè sembla que s'han acostat les parts, s'han produït ja les primeres sinergies i les primeres trobades, el primer intercanvi d'informació entre les diferents parts, entre el tècnic representant dels veïns afectats, l'enginyer Bartomeu Rosselló i alguns dels establiments. Un dels principals problemes tècnics és el d'amortir les vibracions produïdes per renous i per aquest camí es pot trobar una primera via de solució. La solució passa perquè ells facin inversions en els seus locals i també passa perquè l'Ajuntament posi mitjans a la policia, hi hagi més capacitat de fer sanometries, però bàsicament els locals han de tenir la seguretat que ho fan bé. Sí, que no hi hagi vibracions, perquè realment el que queixen més són les vibracions dels búfers. El que ha de posar és un sistema d'amortiguadors perquè les vibracions no passin a les cases, però en principi ha anat molt bé, hi ha bona harmonia. La solució tècnica no és una. La solució tècnica és, hi ha solucions organitzatives, hi ha solucions que entre tots s'han d'abordar.